Precisament cada any, quan l'Oficina Comarcal de Turisme de Cerdanya elabora el rànquing de procedència dels seus visitants, el públic israelià ocupa sempre la quarta o la cinquena posició. És per això que el sector turístic i de serveis ha rebut amb molt d'interès la jornada organitzada aquest dimecres a Alp per tal de conèixer millor els interessos del turista israelià. La sessió, organitzada des del Patronat de Turisme Costa Brava Pirineu de Girona, ha servit per explicar què és el que busca el client israelià quan ve a casa nostra. Hem incidit en el mercat judeu perquè en aquests moments el mercat israelià és un mercat molt potent, dels mercats internacionals més potents en el Pirineu, i entenem que és un mercat diferent de la resta i enteníem que teníem que portar la gent entesa d'aquest mercat per tal que els nostres empresaris coneguin de primera mà les inquietuds per tal de donar un bon servei en aquest mercat que està creixent, a més. De fet, és un turisme que busca, li agrada molt el Pirineu, li agrada els parcs naturals, i en el fet del nostre Pirineu també s'afegeix el tema de que molts jueus que habitaven al centre d'Europa van escapar de les diferents guerres, períodes de guerra que hi ha hagut a Europa, i van travessar el Pirineu i van venir cap a Espanya i van ser molt ben acollits per la gent pirinenca. La jornada ha comptat amb la participació d'un tour operador israelià que ha donat als hotelers, restauradors i altres empresaris i responsables d'equipaments turístics de la comarca alguns consells a l'hora de tractar amb el client jueu. A banda, també s'han explicat les tendències turístiques d'aquest mercat. La sessió ha despertat força interès entre el sector serveis de la comarca, que vol saber com fer-ho per atreure i no perdre un tipus de mercat com aquest.